Fa més de 100 anys que la cistelleria Siscard està al carrer de la Creu Coberta. Ara té una gran varietat de productes, però la seva especialitat continua sent la mateixa que quan va obrir portes. Servia cistelles, servia cabassos, servia... Per què? Perquè les fàbriques feien servir cistelles, cabassos, feien servir escombres, cordes, les masies pels pous, cordills per lligar... O sigui, a veure, tota infinitat de producte artesanal, de palla i de palma, sobretot. Aquest és un dels establiments que recull el llibre Redescobrint els comerços i comerciants dels barris de Sants-Montjuïc. És obra de l'escriptor Julià Peiró i fa un recorregut per la història de 160 de les 2.000 botigues que té el districte. La tria no ha estat fàcil. Que hi hagi una mica de tot. I, evidentment, una botiga més antiga té prioritat ser una botiga moderna, diguem, no? Excepte si aquesta moderna, com podrien ser algunes, són una mica úniques perquè ven un tipus de producte que dius, però si això no ho trobarà enlloc des de Barcelona. Durant la seva ruta pels carrers de Sants-Montjuïc, Peiró ha trobat establiments realment sorprenents i únics a la ciutat. Hi ha una botiga dedicada exclusivament al món del golf, que al carrer Equador, hi ha una botiga dedicada exclusivament al món del cavall. L'obra ha estat editada per l'Ajuntament de Barcelona i demostra que el comerç de proximitat és un dels motors econòmics del districte de Sants-Montjuïc.